Ahir a la tarda va haver-hi molt de moviment a la NBA. Per banda del mercat de transferències vam tenir que els Heat volen traspassar a Jimmy Butler, tenim que Portland està tot en venda, al igual que Brooklyn Nets. Això per la banda dels equips potser que no són aspirants a alguna cosa important aquesta temporada, a fer un curs bo, un curs d'arribar lluny a playoffs. Per l'altra banda tenim els bons equips que han jugat aquesta nit, que han posat tots els seus esforços en passar de ronda a la Copa. Alguns ho han aconseguit, d'altres no. Tot això i més en parlarem avui al Big 3, el vostre podcast d'NBA en català. Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts, estimats espectadors, estimades espectadores, estimades oients i estimats oients. Ens retrobem una vegada més al Big 3 i novament, com és costum ja entre nosaltres, doncs m'acompanyen en Sergi Armengol sí. I en Martí Mirabete. Bon dia, bona tarda i bona nit a tots i totes. Doncs bé, senyors, avui ens trobem en el capítol número 55? 56? A veure. No sé, sí. 55-56, del Big 3. Bueno, Compte 55. 55, 56. Bueno, 56. ja ho veureu, qui està quedant en ridícul i qui no. Correcte. Això és quedar en ridícul? Sí, és cada... O sigui, equivocar-se a la vida és quedar en ridícul? No, és desentonar. Hi ha una persona que avui s'ha equivocat. Sí, estem d'acord. Incideix. Incideixo amb això, Incideix. Vull dir, al final del dia són 2 dies seguits i consecutius. Al final l'enfrontament ha sigut entre vosaltres dos. Llavors jo crec que aquí us passo la pilota i em desentenc. No, però fem una cosa. Tu, Enfrontament com a moderador o com a visionari des de fora, Poso... com ho has vist? Sí, o sigui, és a dir, jo exposo el que ha passat. Gràcies. Veuràs tu. No, jo diré la veritat. Hem quedat aquí a les 4:30, 4:45. que de fet és un problema que, ara que me n'adono, bastant repetitiu. Correcte, per això. O sigui, aquí... Sí, bueno, sí, està clar. Hem quedat a les 4:30 i per coses de la vida, perquè les persones es poden equivocar, en Sergi s'ha presentat aquí a les 50 aproximadament. Sí, 4:50. 4. 50. Bueno, 44. jo crec que més 4:50, però bueno. I, bueno, en Martí i en Sergi, suposo que ho haureu vist perquè ho haurem penjat a xarxes socials, però han tingut una batalla encarnissada aquí dintre de l'estudi, entre insults, entre faltes de respecte... Han estat a punt d'agressions físiques? A punt. Jo sí. Sí. Vull preguntar primer, Martí, com ho has vist? Jo l'únic que demano, des d'un inici, quan tu proposes fer un nou projecte com a tal, és un mínim de compromís. Què passa? Que així ara mateix em ve al cap que és la segona vegada consecutiva que el Sergi arriba tard a un episodi del Big 3. Per tant, jo li he retret això. I jo crec que tu t'enfada també que arribi tard per la mateixa raó dues vegades. Sí, clar, és un motiu... El Sergi està fent una becaina. Si està en castellano, a partir d'aquí, si no sé, li passo la pilota al Sergi, per què està fent la becaina i per què no s'ha posat una alarma quan tocava, almenys Sergi, defensa't i justifica. mitja hora abans del capítol. No, jo no m'haig de defensar de res, perquè això no és cap judici i vosaltres sou Judici de valor. companys meus i esteu al mateix nivell. Jo al vostre i vosaltres al meu. Estem d'acord? He dit alguna mentida de moment? No. D'acord. Jo el que no permetré és condescendència cap a la meva persona. És el que no permetré, perquè crec que és molt important en aquesta vida estimar-se un mateix, tenir un mínim nivell d'ego, humilitat i demanar perdó quan ens equivoquem, però tenir respecte cap al company. I crec que avui se m'ha faltat el respecte. He rebut, o sigui, he sigut a arribar i m'ha caigut un tsunami de mentides, de farses, d'una mica el que fa la premsa amb l'extrema dreta. Estàs fent política, tio. Estàs fent política i és La un premsa podcast de NBA. la premsa amb l'extrema dreta o la premsa d'extrema dreta? Les dues coses, al final. És igual, en aquest símil vosaltres podríeu ser Vito Quiles, Javier Negra i els periodistes d'extrema dreta, Mediterráneo Digital, Eduardo Inda, i jo, doncs, en aquesta casuística podria ser, no sé, deixa'm pensar, potser, el govern de Pedro Sánchez, potser. He rebut de tot, perquè el govern de Pedro Sánchez en algun moment pot no estar 100% adient, pot equivocar. Encertat. Adient.
encertat, adient encertat. Avui he prioritzat, perquè com em quedo després a editar, que crec que és un intangible a comentar, he prioritzat dormir una mica més per venir més descansat i com sé perfectament que ens atrasem sempre, perquè ara gairebé són les 7 de la tarda i hem estat una estona important editant, he prioritzat fer precisament això, dormir, estar descansat i arribar a l'hora que tocava, perquè Vic relativament a prop. No m'haig de defensar de res i demano perdó a l'audiència per aquest lamentable inici del programa. Si decideixes unilateralment prendre aquesta decisió que, d'alguna manera, afecta directament al desenvolupament del projecte i podcast, un mínim és avisar-nos, tio. Si de sobte has arribat a 50, t'has plantat aquí per la cara 20 minuts tard. Avisa'ns, en tot cas, si fas això. Acabes de mentir. Per què? Ai, 49, va. No, Ai, 49. No, i a més, és que si jo hagués arribat aquí i m'hagués trobat una realitat diferent, és a dir, el Roc i el Martí asseguts esperant És arribar... que Hòstia, demano vius perdó al món perquè... paral·lel. No, Jo crec que la teva realitat vinga, és l'Eixample. diferent a la nostra. No, A la Martí. societat en general. I a mi, el que no he pogut amb això és l'intent, perquè no ho ha sigut, intent de bronca del Martí, aquí intentant repartir carnets de moralitat i formalitat, diem, no, perquè quan no portava ni el 20% carnet de sentit muntat. comú, tio. És a dir, Escolta, si es queden a depèn de una com ho hora, miris, s'arriba a l'hora, tio. Depèn de com ho miris, tots hem arribat tard. Perquè vosaltres eren i 40 i pico, gairebé 53, pots mirar a quina hora has gravat el vídeo, Roc, i no estava acabat de muntar això. Aquí falla alguna cosa. Obriré un altre meló. Després de 3 o 4 dies consecutives del Sergi, un mínim és, si arribes tard, almenys fes la feina. Què passa? Que arriba i no trobava la SD. S'ha passat 10 minuts més buscar la SD que estava, resulta, a la seva motxilla plena de pastilles. Bueno, és igual. Plena de merda. Ibuprofenos, plena de merda. Ibuprofenos. Aquí trencaré una llança a favor d'en Sergi. No la necessito. Endavant, sí. No crec que se'l pugui criticar que no trobés la CD dintre la motxilla, vull dir. No, sí. Jo el que vull dir és que si arribes i a més et queixes i justifiques haver arribat tard, és arribes i gravem. Ja està. Ha sigut així? Per què no ha sigut així? Raó número 1 per la qual no ha sigut així. Perquè no havíeu acabat de muntar. Perquè no has trobat la doncs SD, no vagis tio. repartint aquí No carnets. has trobat la SD. Va, la moralitat, tio. No, d'arribat tard, Sí, en aquest cas. vamos, repeteixes més que l'ai, tio. Jo tenia un tema pensat per començar el capítol. Sí, no. Però portem ja 8 minuts d'episodi. No, pots llançar-lo. Sí? Sí, tant. Jo us vull fer una pregunta que l'heu d'interpretar bé, Per vosaltres, quina és... Bueno, primer de tot, vosaltres sou cerveseros? Us agrada la birra? Sí. No sé, no li faig un lleig. Pots per tu. Per vosaltres, quina és la millor cervesa? I no estic parlant de marca. Estic parlant de situació, de cervesa. El context. La cervesa que més us vingui de gust. Jo ho tinc. Hi ha candidats forts, Vale. A mi, ara desembre això, i serà xocant, però dia de platja, calor, un dia intens físicament, no? Te surts a un xiringuito o a una terrassa, on sigui, i et porta una clareta, una birra directament. Oh! És un candidat a MVP. Sí? Això ho fa molta gent. Quan sortiu de festa, faig una repregunta, vale? Sou més de cubat o de birra? Perquè hi ha gent que per estalviar fa birra. Depèn del dia. Vale, però... I depèn de com vulgui acabar la nit. Ja està. Vull dir... Res més necessito. Res més. Sergi? Birra. I ho saps perfectament. Era pregunta. Ho sé. Sortim molt de festa, tu i jo? En 2 diners, per cert. Tu i jo... I a tu també, Roc. Bueno, Tu me'n deus a mi, Jo, tu i tu a mi. Vale, passem comptes després. Martí, no m'has respost la pregunta. Haig de dir que sóc de birres, però no sóc un apassionat total. M'agrada l'aigua, sobretot, aigua pura, Fontvella, per exemple, anda. I el cafè, de la uni, sobretot, també, que és aigua xirri, al final, és aigua. I m'agrada un context, sí, d'estiu, vens de jugar a futbol amb els amics, patxanguetes, són les millors aquestes. Resulta que vas a fer un entrepà de fuet, llonganissa o pernil salat, amb tomàquet i oli i una miqueta de sal i una birra acompanyant aquest menú. Jo vull dir una que, A veure. és inigualable, A mi? Arribes a l'aeroport a agafar un vol, 2 hores abans del vol, seus a la barra, birra. Cantinero, i te la tira així. Birra. Sempre. Això que està gotejant, el got fred. Això a l'estiu Abans de pujar a l'avió, tio. més força, això. Tens, abans de, no sé, 3-4 hores de vol, Ja ho has fet moltes un vegades, moment això? de relax. No 2 o 3, però bé, bones 2 o 3 vegades. Marques? O no entrem en marques? Perquè no ens paguen, no? Però si ells escullen que ho diguem, ho direm. Ells vol dir les marques. Sí. Hi ha una clarivident catalana
Hola. No, No? no és la meva preferida. Ets imbècil. Bastant. Vull dir, sou més que benvinguts. No? De fet, et diré més, és una de les meves preferides, si no la meva preferida. És la meva preferida. És la meva preferida. Que Però es diu... si algú escull que no sigui la meva preferida, també ho pot escollir. Poca visió de negoci, senyor Suraki? I tant. La senyora Estrella, no? Estrella. Que per Estrella, l'exhibició que hem tingut aquesta nit Bé, has estat bé. de Shea Gilgeous-Alexander contra els Dallas Mavericks en els quarts de final de la Copa. Repassem estadístiques, que verdaderament ha sigut un espectacle. 37 punts, va. S'ha obert a Clash Royale al mòbil. Va, ràpid, va, salvo el cul. No. Salvo el cul. Estadístiques de Shea aquesta nit en la victòria d'Oklahoma, que ha sigut 118-104 contra els Dallas Mavericks. Realment una victòria important, sobretot, no tant per l'esportiu, perquè al final és un partit més de temporada regular i amb una miqueta més d'importància perquè és la Copa i te'n vas ja a Las Vegas, però per treure't l'espinera, és a dir, perquè tot el que ha fet Oklahoma fins ara, jo crec, en quant a moviments, des d'aquesta posttemporada, ha sigut per deixar-se semblar als Thunder que van perdre contra Dallas a segona ronda aquest any. I qualsevol victòria contra els Dallas Mavericks aquest any significa un plus més en quant a anímicament aquesta victòria. I, joder, per mi, vamos, ha sigut històric. No ha jugat PJ Washington. Ara ho has dit. Bé. La teva bèstia negra, No, clar, vull dir, no ha jugat PJ Washington, però Chet tampoc, No, Sí, vale, però la teva bèstia negra és PJ Washington. Sí, no, clar, i tant. I la bèstia negra dels Thunder, sembla. Estadístiques de Shea, exhibició aquesta nit, 39 punts, 8 rebots, 5 assistències, amb un 65,2% en tirs de camp i un 55,6% del triple. En altres actuacions importants i destacables aquesta nit, potser destacables per la part negativa, tenim la de Luka Doncic. 16 punts, 11 rebots, 5 assistències, en un 33,3% de tir de camp i un 25% de tir de 3. Això té explicació, Solà? Jo crec que La mala actuació de Luka? Explicació, sobretot en l'absoluta barbaritat defensiva que són els Thunder, però sí que és veritat que també té explicació en que el Luka ha tingut un mal dia perquè tinguent un talent com Luka no és plausible o factible que a cada nit faci una actuació d'aquestes. En vistes a una sèrie de playoff, no crec que això passi cada nit, aquesta estadística de Luka, per molt bona defensa que faci l'Udort, Cason Wallace, Alex Caruso i de més companyia. S'ha de dir que ni Kyrie, més enllà que Kyrie té bons percentatges, tira poquet ahir. És que té poc volum. Exacte. O sigui, cap dels dos fa molts punts. O sigui, Kyrie fa 17 i Luka 16. El que fa més punts és Clay i Naji Marshall. Per tant, si les teves estrelles no fan un grandíssim partit, és difícil guanyar un equip com Oklahoma, evidentment. Jo la sensació que tinc amb Oklahoma, sobretot en partits grans, com el d'aquesta nit, i contra equips de l'Oest, és que ha de passar alguna cosa rara, sumament determinant als playoffs perquè aquesta gent no es plantea a les finals. És la sensació que tinc, i comparant-ho, tu deies abans, comparant-ho amb els Thunder de l'any passat, crec que sobretot una victòria d'aquest nivell, amb la teva superestrella fent el partit que fa, és un cop sobre la taula i és per d'alguna forma no treure l'espina, perquè crec que un partit de temporada regular no treu l'espina d'un partit de playoff, però sí que és un missatge de cara al match. I repeteixo, la sensació que tinc amb Oklahoma, que és la que suposo que teníem tots a l'inici de temporada, és que ha de passar alguna cosa. Una lesió, una actuació imperial en una sèrie o una davallada brutal de nivell d'un dels Thunder perquè aquesta gent no es planti les finals. Però la lesió l'hem tinguda ja, Sí, la lesió l'heu tinguda ja, però parlo sobretot segona ronda contra Phoenix, vale. Dallas Quan torna Chet, per i se'n va Jalen Williams. Chet em sembla que torna igual que Banchero i Franz, finals de gener, principis de febrer. Uau, d'acord. Com creus que Shea, un moment, Sergi, es pren l'incision aquest? O sigui, creus que per ell és de bo alguna cosa? Quelcom Avui sí remarcable? Sí que és veritat que, tot i que el partit compta com un partit més de temporada regular, sí que s'ha notat una mica el tema rotacions, sobretot en Dallas, que Luka i Kyrie han jugat tots dos 40 minuts. Sí, és que... I a Oklahoma també, Hartenstein ha jugat més del que hauria de jugar. Perquè sí que hi ha hagut moments del tercer quart que hauria d'haver estat descansant, però ha estat en pista, que per cert el tercer quart és quan es trenca el partit, que em sembla que és un parcial de 13-0 dels Thunder o una cosa així. Bueno, Sí, però l'actuació en general de la primera part de Shea, jo crec que és el més determinant. Sí. M'ha anat molt bé la pregunta que ha fet el Martí, perquè jo el que volia dir a Shea, jo crec que Shea és un dels pocs jugadors de la llista de superestrelles, és a dir, dels millors jugadors de NBA, que oposita la veritat a ser el següent. O sigui, the next man up, que es diu en anglès. Què vol dir això? Que al final ell
no només ets una estrella que intenta liderar el seu equip a guanyar un anell, sinó que ets, de forma individual, un dels escollits, com els Anthony Edwards, Jokic fa 2 anys, Embiid en el seu moment, ara jo crec que continua allà, però s'ha de veure Luka en el present, Shea juntament amb Luka, Tatum mateix, perquè li falta l'MVP, és un dels següents a entrar a l'Olimp. L'Olimp és MVP i anell, sigui o no a la mateixa temporada, però tenir un MVP i tenir un anell, el grup més selecte de la NBA, i Shea, jo crec que aquesta temporada, després d'haver sigut candidat a l'MVP l'any passat, després d'haver sigut primer l'Oest l'any passat, i aquesta temporada tenint el millor equip de l'Oest al seu costat, s'ho pren, responent a la pregunta del Martí, no només l'in-season, sinó tota la temporada, com el que hem dit que ha fet aquesta nit, que és enviar un missatge a la NBA. Jo sóc el següent, i si tot continua el seu curs, és probablement el jugador escollit a MVP i anell. Després veurem què passa. I s'ho pren de la forma que s'ho va prendre. I celebrem que hi hagi noves estrelles que estiguin al nivell en aquest aspecte. Sí, en aquest sentit, sobre l'in-season, jo crec que tots els jugadors i entrenadors es prenen aquesta competició com una manera per veure on realment està l'equip. Perquè realment són uns play-off, una Final Four, que no són els play-off que comencen a l'abril, ni que tornen el títol de NBA, però sí que calibren molt bé en quin punt està l'equip just abans de l'All-Star. Sobretot jo crec que a partir de quarts de final. Sí, perquè segurament. Sí que és veritat que la fase regular s'ho pren molt com el que és un partit més de sí, les eliminatòries regular, sí, les es nota molt eliminatòries això. sí que hi ha... He notat aquest plus, jo l'he notat en el partit d'ahir. De fet, Giannis mateix i Doc Rivers han dit que volen guanyar com sigui, i l'Ebron l'any passat també ho deia, i Haliburton, vull dir... Hem de partir de la base que aquesta gent són bèsties competitives tots, i tot el que li poses davant no aniran a competir. Però ho he dit abans, o sigui, els grans equips, com el Thunder en aquest cas, per mesurar d'acord on estem ara, va de puta mare anar primer Dallas, i ara que vingui Houston o Golden State, i a la final si ha de ser Milwaukee o els Knicks, qui sigui, però per mesurar com estàs a desembre, i crec que el cas del Thunder, sabent que no s'ha tocat res, et va de puta mare per dir, Sergi, anem molt bé de cara a jugar. Una pregunta per tu. L'any passat eres molt escèptic a aquesta competició. Què et sembla fins ara? Sí. Continuo pensant que no és la millor idea de NBA, perquè a mi el que m'agradava, resumit, és que la NBA és només una, i només un dels 30 equips que competeix a la pròpia lliga guanya, només hi ha un títol, només hi ha un guanyador, i això potser puc arribar a pensar inicialment que potser devaluava una mica tot en general, però el que més m'agrada d'aquesta competició, i recordo que m'ho vau dir l'any passat, i crec que teniu raó, estem a desembre, tots enganxadíssims a partits de temporada regular per veure qui passa a unes semifinals que fa 3 anys no existien, i això és bo. Això estimula molt a l'aficionat i els propis jugadors, que és el que busquem. A part, la idea de Final Four jo crec que ha quatllat de manera... Idea europea. Els europeus tenim bones idees, en general. Sí. Les millors idees de la història són europees, no? En general. Sí. No intenteu tergiversar... No cal que anem al 1932. Carnet de TikTok, això, Carnet de TikTok. És 32. 32 és quan neix l'idea? Jo crec que la idea No. 32 és quan aquesta idea es converteix popular. Però guanya les eleccions del 33, aquest senyor? Sí. D'acord. La llum, la roda, el cotxe, tot això és europeu. Bé. Per això ho deies, celebrem. El futbol. Jo ho deia per això, El bàsquet és canadenc. Naismith era canadenc. Jo ho deia per això. Una mínima conclusió ràpida d'Oklahoma i dels equips grans NBA i dels contenders. Aquests últims dies, per intentar entendre la NBA, perquè sempre estàs aprenent, hi ha alguns intangibles o figures, que sé que us agrada aquesta paraula, que crec que cada equip NBA ha de tenir, campió, i que mires els últims anys i ho tenen, que és una superestrella que pugui optar o sigui opositi a ser top 5, Oklahoma ho té. MVP, o sigui... Sí, correcte. Una segona espasa a nivell top mínim 25-20, Oklahoma en té 2. Defensa exterior portada a un jugador concret, Oklahoma en té 3 o 4. La millor de la lliga. Sí, però a part, un stopper a l'NBA més exterior de la història, l'stopper dels Luka, del propi Shea, de totes aquestes estrelles. En tens 3. Oklahoma en té grosses 3, Shea, Ludort i Caruso, i Jalen Williams també. I Jalen Williams, això t'anava a dir. I després un 6è titular, Al Horford. O Brown als Nuggets de 2023. Que Oklahoma té 54. I Oklahoma en té Caruso, sí. Cason Wallace, Caruso, Wins pot aportar molt, Isaiah Joe en un moment donat et fot 5 triples, vull dir. Jo aquestes 4 figures, si no tens una d'aquestes 4, ja no et considero un dels favorits. Estic d'acord, però sobretot superestrella de la lliga, No, això que et porta, sí, i Oklahoma ho té. Per això, al final, els millors equips són els que tenen un top 5, i després hi ha algun top 5 que potser baixa una mica més, però si tens aquestes 4 coses, crec que ho tens molt ben encaminat per guanyar l'anell. Ho té Oklahoma i 3 equips més només. Jo no sé si voleu parlar dels Bucks, perquè realment el partit l'he vist, però
És que no vull posar-me a jutjar a Orlando ara mateix perquè seria injust jutjar a Orlando, no tenen ni a Banchero ni a Franz Wagner, i per mi el partit dels Bucks no és un símptoma de dir, vale, està en aquest nivell, està en aquest altre nivell. Veurem, perquè ara mateix estan millorant molt, i una que sí que us vull tirar és que hi ha un cert entrenador que no ha perdut cap partit a la NBA Cup. Sí, qui és. Darvin Ham, 12-0. Darvin Ham no ha perdut cap partit a 12-0, tio. la Copa, Sí, es diu aviat, Bueno, escolta. Un segon entrenador ara, perquè Ara fes una segon. temporada paupèrrima amb Lakers. Que estan amb el mateix rècord amb JJ Amb Redick, JJ amb Redick. Darvin Ham, Bueno, temps, Problemes ja parlem dels Lakers. Sí, sí. I sobre els Bucks, molt ràpid, més enllà del partit d'ahir, crec que porten una dinàmica, són 8 victòries als últims 10 partits, o sigui, han ressorgit. L'AVE Fènix. I sobretot jo crec que els Bucks, ara a Caco li agradarà el que diré, han portat a Lillard molt més per el que se li va veure ahir, no sé si heu vist el partit. Sí. Ahir, Moments importants, el clutch. Al final del partit de Lillard és Sí. una barbaritat. I se l'ha portat molt més com a un jugador acompanyant d'aquesta superestrella que al final abarca tota la pilota del partit, perquè quan aquesta superestrella no estigui encertada o perquè quan necessitis, cuidado, o perquè quan necessitis aquest tir exterior o aquest factor clutch estigui allà per donar la cara per l'equip. Continua a un gran nivell Lillard, i ho celebrem, evidentment. Sí. Perquè semblava que potser ja amb l'arribada a Milwaukee de ballada... A punt de Lillard, molt ràpid. Director d'orquestra una mica de l'equip. Assistències, moltes, has de fer moltes. Sí, més Això també base està bé. pur. I això, bueno, a Portland feia tot, però sí. Ara, Lillard no és top 10 bases de l'NBA ara Els mateix. hi falta un traspàs, jo crec. No és què? Top 10 bases de l'NBA ara mateix. Top 10 bases NBA, sí que... No, evidentment sí. Ah. Top 5 no ho és, però no entrarem aquí ara. És igual, Roc. no ens posarem a debatre que top és No, és Lillard que com està el ara. Caco aquí és molt fan. Vull fer una miqueta Està de- jugant molt bé Bobby Portis, Sí. Bobby Portis Bueno, sí, està jugant home. molt bé, tio. Quin home, tio. Jo el que Bravo. volia dir del partit és que És molt Orlando guapo, oi, Portis. competeix. Molt. I sense Banchero i Wagner, el que dius tu, Jalen Sachs, tio, quin tros de jugador, és que m'encanta. Un dels millors Són els defensors. següents, Són Sí, els sí. següents. Per cert, Ho ara porto se'm ve el pensant. cap. Parlant de Milwaukee i d'Orlando, avui a l'Esport he fet un article sobre Que aquest pesado, partit. tio. És que ja tardaves, pallasso. No, però Roc, quan Boston baixa una mica, perquè per edat ho hauran de fer, o per tema contractual amb el 3%, els que crec que són els següents ja, no ha guanyat tot, però els següents està allà dalt, A l'est, segur. Orlando Orlando, Magic, sí, seguríssim. I els Knicks. I estem parlant en dos temporades. Però, No, 100%, però en 2 temporades em dius Magic finals 2027, hòstia, Bueno, ho bé, veig. l'any passat fan primera ronda, no? Sí. Aquest any Cert. segona Pas a pas, sí. i sí, i la propera tercera. Perquè els Knicks tampoc són un equip gaire jove, Milwaukee tampoc, Philadelphia és una competència que no tens ara mateix. O sigui, sí. veurem. Orlando Magic, Gai de Puig. Sí. Parlàvem abans, els Milwaukee Bucks necessiten un traspàs, no? Bé, ben afilat. No sé si necessiten un traspàs, però hi ha equips que el necessiten urgentment. Estàs molt fi avui, enfilant. tio, és que estic mirant de filar. Estàs filant prim. Sí, hi ha equips que necessiten un traspàs no per aconseguir-lo ells, sinó per desprendre's d'alguna peça, com és el cas de Miami Heat, Miami que Heat. ahir va dir Shams Charania que Jimmy Butler estava al mercat. Sí, I després, evidentment, Sí. va sonar el telèfon de Shams. Hola, sí, sóc l'agent de Jimmy Butler. Sí. Escolta, que volem anar a Houston, Dallas o Golden State. És Vinga, tonto va, la va. gent, És bastant tonto, sí. Sí, no. Bueno, aquestes són les 3 destinacions que va dir Shams que estan més interessades per Butler, o les que li va dir Butler que digués. Vull dir, Jo no estic interessat, No hi ha gaire misteri. Doncs com a- el teu equip sí. Com a representant dels Warriors en aquest podcast, no estic molt interessat en Jimmy Butler. Steve Kerr, veient És que això em ara sortia la mateix, paraula, jo però. crec que li ha sabut greu que diguis això. Perquè ho Steve veurà, Kerr. Steve Kerr, això. Steve Kerr el vol a Jimmy Butler. Ja, tio, però té 35 anys, què vols que et digui? Steve Kerr. No, I quina edat té Curry? no, Sergi, no entris, perquè si comparem a... No, parlo d'edat. Stephen Curry amb Jimmy Butler... Parlo d'edat, tio. s'engega aquest tio? Parlo d'edat, vull dir. no. Si necessites un jugador Ho que sé, ho sigui sé. present. No. Escolta. Pavera, tio. No, però sí. Mare de Déu. Però res, No. això el tio ja... Però el meu comentari anava perquè Stephen Curry està dins del top 7 de la Lliga. Jimmy Butler no, està molt vermell, Solà. Està molt vermell. 12-13. Bueno, vale, el que tu Top 7, vulguis. top 7. Superestrella. Jimmy Butler no ho és encara. No, ara parlant seriosament. Crec que el que hauríem de donar per Jimmy Butler és massa, tenint en compte que té 35 anys. He vist que si Kumingas, que si Podziemski, tot això, més Peyton i rondes de draft, no, home, no. Clar que no, tio. Sí. Clar que no. Això ho faria per LeBron només. Kuminga,
No, Peyton escolta. i qui m'has dit l'altre? No. Moody, Podziemski, Kuminga i Peyton. Ah, no, Wiggins. S'està parlant de Wiggins, també. Empaquetes, Kuminga, Moody. Wiggins també estava al pack. Empaquetes, Kuminga, Moody i Podziemski i algun contracte residual per acabar de completar. I una rondeta, Lindy escolta, Waters. On firmo? No. Miami faria I això? Clar, és que aquí està l'altra cosa. Jo crec Miami el vol fora, La millor oferta que pot rebre Miami és dels Houston Rockets, perquè són molt profuns i tenen molt jove. Què passa? Que si penso en Houston, que no m'agrada que estiguin tan agressius per superestrelles, ja a l'estiu van intentar, no sé si us en recordeu, a Kevin Durant. Sí, però no és, I sona no és Giannis. superestrella, Jimmy Butler. Ho ha sigut, bueno, d'acord. No m'agrada que vulguin d'alguna forma trencar el que porten construint tants anys per portar el que seria el jugador més important. Però bueno, si has d'anar per Jimmy perquè creus que ja pots competir, doncs crec que la millor oferta la pots fer Houston. Jo crec que Golden State... a mi em quadraria, el Golden State, el Golden traspàs State, de Jimmy. Un Vale. wing, un guard, serà o Cam Johnson o Brandon Ingram, que és el que jo crec que serà Brandon Ingram, o Jimmy Butler. Un d'aquests tres crec que acabarà a Golden State. Jo la idea de la dirigència de Golden State l'entenc, O sigui, fitxar una estrella segon tier de la Lliga per competir ara mateix per l'anell i per ajudar a Curry i a Draymond. Ara, jo crec que s'ha de construir amb perfils més joves. Cam Johnson. tu Perdona, vols dir? Marc, hem dit aquests tres, però hi ha un quart que és a dir, en quant a notícies està allà, que ho has dit tu abans. Vull dir, els Warriors tornaran a intentar-lo de LeBron, Ah, sí. Bueno, això ha dit Brian Windhorst. Tant de bo, ESPN. Que Brian Wilhorst és el germà de LeBron. Vull dir, Són germans, sí. M'agradaria Un és tant, blanc i l'altre tio, no. m'agradaria tant. Tant. No, Roc, no! Ets De veritat. d'Oklahoma, tio! No, però molaria molt, Evidentment que molaria, seria superromàntic. Com a aficionat de la NBA, no com a... Clar, L'any passat ni deies que Memphis no, ni Oklahoma. L'any passat deies que no seria romàntic. Vam tenir aquest debat. Sí, no seria... Jo tinc un tuit dient que la cosa més romàntica que pot passar és que l'Ebron acabi a Warriors i tu dius, no entens el que és el romanticisme. Perquè jo crec que el Sergi diu que Bona afectaria total, el llegat de les... 100%, dels vull dir, jugadors, però que- no, però molaria molt que els dos guanyessin Que junts. LeBron, després Perquè guanyaran. d'aquest moment més important de la seva carrera, sigui precisament contra els Warriors, és una mica... No que acabi allà, però... Però no estan els Warriors, sinó és Curry. Però saps què m'ha fet canviar? És una tonteria. No és una tonteria. Els Jocs Les Olímpics. Olimpiades, sí. Això he dit, hòstia, aquests jocs... I KD, va, tio, tothom. Va, i Anthony Edwards. Sí, I Tatum, que no va jugar. I Klay Thompson, no? I No. Will Chamberlain. No, Clay Thompson ja no, tio. I Will Chamberlain no sé qui és. Hòstia. Estic pensant si és romàntic. Jo crec que ara mateix sí que és romàntic. Molt, He canviat Ho d'opinió. és, ho és. Dit això, no vull. Jo sóc dels Grizzlies. No vull un altre Ja, equip allà. però com a aficionat general de la NBA. Sí. Llavors, més coses del mercat. Hem rebut que Portland Trail Blazers està interessat en traspassar a Shadon Sharp, Hem rebut, interessat en traspassar a Robert No, Williams. no, Shadon Sharp no. Sí, Shadon En Sharp. Fernie Simons. En Fernie Simons, és veritat. Me confonc amb aquests dos. En Fernie Simons, Que costava Robert ja. Williams Jeremy Grant. i Jeremy Grant. Bueno, Jeremy Grant és un dels contractes més tòxics de la Lliga, Són bones peces, Per Sí, intercanvis sí. molt interessants. Jeremy Grant, ho sento, quan arriba mitjans de març, el paio deixa de jugar els partits com si s'estigués reservant per playoff. Vull dir, està fent load management per què? Per què fa load management? Què ha fet aquest tio a la vida? Hi ha equips molt Bona interessants. pregunta, El bona Pom, el Bastant Pom, més que jo. tant Bastant, Portland bastant. com Washington, que Washington, Arias Kuzma i Malcolm Brogdon i Jonas Valanciunas, aquests tres, tant Portland com Washington com aquests equips són per pescar. I Brooklyn, que abans Valanciunas, comentaves. Lakers... Bueno, és que ara anava això, sí. Però sí, parlant de Washington i Portland, hi ha molta cosa a fer, i mola. Sí. Mola. Sí, perquè sobretot jo crec que l'estany on s'ha de pescar és... ojo, és que, bueno, nois, Solà, nen. l'estany on s'ha de pescar, sobretot, per mi, ara mateix és Brooklyn. Per mi, Parlem de Brooklyn. Perquè ha sortit la notícia, no sé què tan fiable és del New York Post, han dit que deixaran sortir tant a Dorian Finney-Smith com a Dennis Schroeder per una primera ronda, que demanaran una primera ronda Sí, per cadascú. Per cadascun d'ells. No, això? Ah, vale. I Cam Johnson, el tema Cam Johnson. És el Jo gros crec- aquest. Sí, és el que anava a dir. És la bastant grossa him, cap És d'any. bastant him, a mi m'encanta. Mira I a quins més, equips un gran poses. jugador de bàsquet. És la quina, no? És la quina. És la quina. Que, per cert, No, Bajini. Els equips que estan interessats en traspassar per Cameron Que han Johnson... trucat, no? Sí, que han despenjat el telèfon. Alguns no poden ni tradejar, però bueno. Memphis Grizzlies, Calma. benvingut. bueno, calma. Orlando Magic, Seria molt top. si fan aquest traspàs, molen molt. Són un equip molt, molt maco. Sacramento Kings, Bueno. Los Angeles Lakers Quin pare els Lakers. i Golden State Warriors. Golden State Warriors està trucant a tota la lliga.
Volen com sigui... No sé per què, si tenen una superestrella en potència com Kuminga. M'estic rient. Bé, Martí, digues alguna cosa, reacciona, enfada't. No tinc res a dir de Kuminga ni a Golden State. Parlo vosaltres. jo sóc Golden State i em demanen a Kuminga. No Cam Johnson, però... I Brandon Ingram... Bueno, sí, per Brandon Ingram sí que el donaria. Tio, que Ingram m'és igual. Cam Johnson. Va, tio. Per Cam Johnson intentaria no, però és que et dic una cosa, Cam Johnson és millor que Kuminga avui Sí. i és la mateixa posició o mateix rol. Cony, surts guanyant avui ara. No, sí. Tenint Stephen Curry amb 36 anys Escolta, o 37, surts guanyant. Jo estic enamorat de Cam Johnson, eh? I de Kuminga. I a més és un gran jugador de bàsquet. Bé. Sí. Bé. Tira I per dit Memphis, això- tio, que el voleu també a Memphis. Hòstia, parla això, una a mica. veure, M'hem vist una cosa que és que té 25.000 jugadors de rotació. Sí, Vull dir, aquí està el tema. d'acord, Marcus Smart. Parlem, dit això. A part- Jo optaria per... No toquis res, perquè estem tan bé, no voleu parlar dels Grizzlies, enhorabona, però estem tan bé... Parla, va. Tens No, 2 no, minuts a Jo, glòria. jo potser faria Va ser bo. pels Grizzlies un take me back, no? Jonas Valanciunas? No, gran no. És que ens hem oblidat de Sakidi, tio. Teniu a Idi, tio. Sí, vale, tenen No, tenen. a Idi, però estem parlant que és un rookie i són un equip que volen competir per guanyar l'anell. Sí. No competiràs per guanyar l'anell amb un pivot rookie, Brandon Clark està titular ara i ho està fent bé. perquè està El lesionat. pivot és Jaren, eh? O sigui, qui juga de 5 és Jaren, però per buscar un pivot gran... Memphis no està malament, en quant a rebot. El que passa a Jaren Jackson és que és clamorós que és un mal rebotejador. Tot i ser un fantàstic jugador en tot, no és un bon rebotejador. Això amb Brandon Clark s'iguala una mica, i amb Jay Huff i amb el propi Idi. No veig una necessitat. Tema Cam Johnson, sisplau. Així que m'interessa molt. Qui fotries al pat per aquest pavo? Memphis? Sí. Home, és que tens molts jugadors de rotació, joves. Marcus Smart. Per exemple. Smart amb un tercer equip, jugadors joves tens el mateix Jake LaRavia, que està jugant moltíssims minuts i crec que pot interessar. Però Scottie Pippen Jr.? No. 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 Santi el de tampoc, Ja, però és que hauries de evidentment. sacrificar coses perquè Cam Johnson de bo és una peça I Brandon que Clark. complementa molt bé. I 2 primeres. Protegides. Brandon Clark. Sí, segurament hauries de fer-ho. Dos primeres, jo crec que... I ho faries, Protegidíssimes, Protegides tot. Protegidíssimes. I ho faries, No, jo crec que no. Jo opto ara mateix per no tocar res. No tocar res. Si al febrer... Ets conservador. No, si al febrer, per exemple, baixem... No, en res, soc conservador. A ser és conservador, ho acaba de dir. No. Si baixem una mica de cara al febrer, parlem. Perquè 2023 vam estar a punt d'aconseguir un Novi, quan estava a Toronto. Hòstia, és veritat. I finalment no vam fer res. Veurem. Bé, peces interessants. Sí, dit això, seguirem portant actualitzacions del mercat, si hi ha algun traspàs interessant. Per Acaba de exemple, començar això, el nom aquell que de diu. Dennis Schroeder a mi m'agradaria moltíssim per Oklahoma, m'encantaria. A part, diuen, una primera ronda. Kenrich Williams, no sé qui més, una primera rondeta. Usman Dieng. Pics teniu, sí. Sí, no, i tant. I dit això, ara reprendrem una secció maca. Reprenem el Rock Quiz. Vols posar musiqueta abans? Posem musiqueta? Benvinguts al Rock Quiz. El pallasso de la setmana. Bueno, benvinguts al Rock Quiz. El joc que farem avui no serà tant de trivia, sinó que serà el joc de la supervivència. Jo diré un titular, és a dir, digue'm un jugador no sé què, o digue'm un equip no sé què, i si dieu el mateix que tinc apuntat jo en el mòbil, perdeu. Ho farem per punts, vale? Molt Perquè top. són preguntes concretes. T'hem de creure, O sigui, Ho tinc apuntat. Val, perfecte, ho tens ja, En Caco pot venir... S'ha De fet fet, la li feina. enviaré una captura de pantalla en Caco. Roc. Vale? Roc, olores la caqui de Mirabete gelado? Perquè, hola! El marcador ara mateix és de 5-1 a favor d'en Sergi. para. Que un de què? No em va bé això. I a l'un, quan va ser a l'un? Sí, que un de què? L'un va ser el del... Està tot enregistrat, és un En- 3-2 en què- de en què manual. va ser? Escolta, Pot ser que fos el del 2K? no. Ah, no. Per tu el No, 2K. el de la llista de ESPN, del top 100 d'ESPN. Això és saber la Sí. llista i ja està. Anem. Però què fas? No siguis tan segur. Anem 3-2, Oh, vale? I qui guanyi Caco, ara... t'envio Guanya doble. captura perquè donguis fe, de les meves respostes. Entretingueu l'audiència mentre... no, tinc moltes ganes, no és broma, de menjar ara. És molt tard, però he pensat ara amb el... Quina hora és? Haig de dinar i Les 7:53. m'han vingut ganes de menjar. Què faries Les ara? 7 de què, matat? Ai, les 5. Estic super espès. Menjar. Les 5:53. Vull dinar ara. Vale, però què menjaria? O sigui, Tinc dinar a tàper. casa. Què tens? Pollastre i llenties, de la mama. Comencem? Llenties i pollastre. No, en aquest ordre. Vale. Comencem. El primer, El primer que us diré és que avui que em dieu, en general, és una pregunta per regalar punts, En català. tot i que si falleu aquí podeu quedar molt en evidència, és Caqui. un jugador de la NBA. Qui? Qui primer? Sergi, tu primer. Un jugador de la NBA. Sí. 3,
No, tu primer. és Has igual. de dir tu primer? Ets imbècil, tio. Jo el tinc apuntat al mòbil. Estic pensant, no sé, Jake la ràbia. Martí? La veritat costa, perquè dius, qui m'escolta? Jalen Williams. El jugador que en Roc ha seleccionat no és cap dels dos. Guanyeu un punt tots dos. Era Najee Marshall, D'acord. de Dallas. Avui he fet bon partit i dic, mira, al igual pensen en tal. M'agrades. Malament. Ara voldré que em dieu un equip de la conferència est. Hòstia. Martí, comences tu ara. Detroit Pistons. Indiana Pacers. Ui, la veritat. L'equip que he seleccionat, jo, eren els New York Knicks. 2-2. Estic suant, eh? Jo també, jo també. Vull que em dieu un rookie d'aquest any. Jo primer, Tu primer. Kyle Filipowski. Quentin Post. El jugador que he seleccionat jo és Bronny James. Bé, Anem a més concretes ara, vale? va. Vull que em dieu un jugador que en Roc Solà odia. Que el Roc Solà odia. Sí. Ja m'encanta aquesta. Que el Roc Solà odia. Si me dieu la resposta i jo dic Hòstia, no aquesta és... l'odio, no val el punt. Però no tens molts? Uns quants. Té molts. És molt hater el Solà inclòs. Jo crec... Bueno, Martí. Martí, toca tu No, primer. em toca a mi? És que tinc 3 opcions aquí. Bueno, Kuminga. Kuminga? Odies. O això mostres. O és un paperot. Canvia. Kuminga no. Buah. Janis. Sergi? Kawhi Leonard. No? Kawhi Leonard lo diu, jo no ho diu Kawhi Leonard. Crítiques... No. Pau està en un altre podcast. No, Kawhi Leonard. No. Estàs convocat, És estàs. que no sé qui odia Roc. Giannis, evidentment. N'hi ha més, tio. Sí, joder, hi ha un evident. Hi ha un evident. És tan evident N'hi que ha, l'has de dir. n'hi ha un parell que són superevidents. Un segur. Ja Moran. Ja Moran no lo diu, És que no tio. sé, Roc, no sé... Clar, és que això... Si hi ha 2 o 3 que són evidents. Jo crec que Kawhi Clar, però i ja no et portes bé amb ells. Embiid. Vale, us dono és 5 veritat. noms. No, ja està, dit un. Embiid, l'odia. Embiid. L'odia. Vale. Això és bo, això és bo. El jugador que he escollit jo era Jason Tatum. Vamos! Vale. És veritat. T'he mitjanis, jo. Bé, però Vale. no l'odies. Sí, l'odia. Anem a més concret. Fes un notes. Digueu-me un jugador actiu amb més d'un MVP. D'acord. Sergi, comences tu. Hòstia, que dur això. De 3, no? No, 4. 4? Tens raó. Ho faré massa evident, LeBron James. Ja, tio, és que aquí cau en tot el que... Sí. Janis. És Giannis, ja ho veuràs. Un dels dos l'ha dit. És Giannis, és Giannis. Sí, ja evident. I el nom que he seleccionat jo és Giannis Vamos! Antetokounmpo. Encaco pot... Mireu en Encaco, sí, és Giannis. Quantes més et queden? 2 més. Vale, haig de saber Ara una. és 50-50. Podies fer-ho fàcil, tio, amb Ara Curry, és hòstia. 50-50. D'acord. Un equip de les finals de l'any passat. Boston Celtics. No, clar, no, però... Comença amb Martí ara, comença amb Martí. Però és que aquí un té... Bueno, clar, un té avantatge, però no ho sap. Dallas, és que no vaig veure les finals. No sé Dallas, qui era d'aquí. llavors tu Boston, no? Jo Boston. Si guanyo ja està. No, però wait, ell. L'equip que he seleccionat jo No, el és part 2, aquest. O no? Boston Celtics. Vale, una a un. Ja està bé, això està bé. M'agrada el joc. I tu Última. també, inclòs. Un membre d'aquesta sala, ara mateix. Això no tenies Sergi. apuntat. O sí? Està apuntat o no? Llavors som un dels 3, perquè el Caco el tenies apuntat. Eh? Mm. Interessant, això. Un membre d'aquesta sala. Un membre d'aquesta sala. Sergi Armengol. Martí Miraguete. Ula. Quin ego. Jo he escollit Caco Alonso. Vale, què fem? Empat. Hem empatat. Me'n penso un altre en un moment. Va, ràpid. Va, me'n penso Però un l'has altre. d'apuntar. Has d'apuntar. El pollastre o les llenties abans? Crec que faré el pollastre. Sí? Soc molt de... A mi el que m'agrada menjar és tres coses, tenir tres gustos. 3 àpats. Ah, vale. És a dir, si faig un pollastre i llenties, m'agrada menjar-ho alhora per acompanyar el pollastre amb alguna cosa. Per què? Perquè el meu paladar vull que... ara això, ara l'altre. Ho faig molt amb els esmorzars. Vale. Si barreges... Si no tens cap problema en barrejar sucre i dolç. No, o sigui, no. Dolç i salat, perdó. Correcte. Cap ni... Bueno, a veure, un mínim, evidentment, amb establert que hi hagi idiosincràsia, Martí, res a veure. Idiosincràsia pròpia meva gastronòmica. Sentiment de pertinença, no?
Dit això, l'ordre que em vingui a mi de gust. Està clar, home, si no tindrem un problema. Solà, ho tens? Sí, i és una de 50-50, vale? Perquè així hi ha guanyador. Te mola o no, aquesta? Sí, Vale, i és una camiseta que està penjada a la televisió. vale. Ho tens tu, Caco? Pels que no ho Canviat. veuen bueno, no s'està veient a la càmera, A la i els que càmera. ens estiguin escoltant això, estan la camiseta de Lillard i la camiseta de Haliburton. És a dir, la camiseta de Portland i la camiseta d'Indiana. Més enllà de les de... Qui vol Shea començar dels dos? Em toca a mi. ell. No, és l'última, s'ha de fer sorts. No, em toca a mi, tio. No. Bueno, d'acord, va, sort. Sorts. Caco, número del... Sí. No, jo crec que li tocaven en Martí, eh? El Martí ha dit sí, és veritat. abans... Sí, començo jo. S'ha dit Dallas? Sí, però després ha vingut la d'un d'aquesta sala. Tota la raó, tens raó. Em toca a mi. Quin esculls, Martí, de camiseta? Allen Iverson. No, què dius, tio, de la televisió, gilipolles? Ho sé, estava ballant. Per favor, Jaume Molló, per més- favor. Són 2 zeros, tio. Lillard. Per tant, tu, Haliburton. Damian Lillard. Sí. Nois i No noies. volia dir Lillard, però d'acord. Haliburton. I el guanyador d'aquesta edició. Aquesta... I, per tant, la camiseta que he seleccionat és la camiseta dels Pacers. Per tant, guanya Martí. Mira. sí, home, no, què va? S'ha de celebrar, això. 5-2. 5-2. 3-3. Dit això, família? Sí, ha guanyat per la puta potra que ha tingut. Potra, no, sí, No és per totalment, coneixement totalment. ni res. Enhorabona, Martí. Ui. 5-2, no? Enhorabona, tio. El gol de la victòria. 5-2. Seguirem Chris fent més Paul, perquè mola. Hits a 3, total delete, Fortichu. Sergi, prefereixes un hat-trick o un gol a l'últim minut? Ah, les dues. Gol a l'últim minut, perquè perfecte. haig d'escollir. Dit això, família, ens emplacem en el següent emplacem. vídeo. Ens estan fent fora de l'aula. Em sembla que, no sé si està sortint a la càmera el soci, però... Associat. Bueno, què hi farem? Ens veiem a la següent ocasió amb el capítol número 56 del Big 3. Parlant dels Ja Grizzlies. sabeu que ens podeu seguir per Twitter, per Instagram, per TikTok, per YouTube, per Spotify, per iVox I sobretot, també, sobretot, ens podeu seguir pel carrer. Dit això, Shea, ets l'MVP de 2025. Let's go, Grizzlies! Cominga, confio en tu encara.